Doncs Mira, jo, què si us porto sembla, jo. comencem. No sé si algú que, sisplau, sí, si podeu silenciar els micròfons perquè sempre hi ha sinó sorolls. Jo em presento, bon dia. Jo sóc la Montse Moarra, ara mateix estic a la Direcció en Funcions de l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitària de Catalunya. En primer lloc, gràcies per l'assistència a l'associació d'avui sobre la perspectiva, no, del pacient en el sistema de salut. Agrair també l'oportunitat de moderar aquesta sessió i on coneixerem d'una banda la xarxa, no, de Shared Patient Experience de la mà del senyor Eduard Vella, que és president d'ANTIS i vicepresident d'aquesta xarxa, una xarxa formada per professionals que té l'objectiu de compartir experiències A amb el veure, que i és avui el que l'avaluació volíem, volíem dels pacients nosaltres. i també dels diferents rols de pacients que Sí, sí, participen jo. Mira, en Lola. termes relatius a la Sí, seva salut. com vulguis. Si ara no ens veuen, ara ens veuen tots. Sisplau, podeu apagar els micros, que estem sentint moltes veus? Sí, no es fa complicat. Gràcies. D'altra banda, tenim el Joan Escarrabell, director del programa d'atenció a la cronicitat de l'Hospital Clínic, que ens farà la presentació del document que s'ha elaborat en aquesta xarxa, un document elaborat per part dels professionals i que ens parla també sobre la perspectiva del pacient en el sistema de salut. I bé, a mi em sembla, així com a preàmbul, no?, de les dues sessions i després del debat que tindrem i que tenim l'oportunitat d'escriure preguntes també en el xat, que després obrirem una estona al final, però em sembla que ja no hi ha dubte, no?, que hem de tenir en compte el pacient en les decisions sobre la salut. Jo crec que ja fa un temps que se'n parla, tant si és a nivell més del foment de la presa de decisió compartida, no?, que és aquesta participació més micro per part del pacient i que té lloc durant l'acte més assistencial, però que també sobre les decisions, no?, en què és redefinir els circuits i serveis, no?, d'un centre assistencial, per exemple, però també la participació en recerca, també en el desenvolupament i evolució de polítiques sanitàries a nivell més macro, així a grans trets. I els motius per al qual, no, tenim en compte el pacient són diversos i són molts i són bastant, bastant amplis, no? Però ja s'ha anat explicant també durant els darrers anys. Les persones, al final, doncs, en aquestes decisions aportem experiències, preferències, valors i els professionals aporten el coneixement científic i clínic. El que sí que és un dels reptes que jo crec que ens haurem d'afrontar, no?, i que parlarem segur durant aquesta sessió, és també sobre les mesures i l'avaluació, no?, d'aquesta participació dels pacients, és a dir, com ho acabem mesurant, els famosos PREMS, que ja n'hem sentit a parlar, i que es focalitzen en totes o en moltes les dimensions de l'experiència del pacient. És a dir, no només, com he dit abans, valor, creences, no?, però també el tracte, la informació, l'accessibilitat al sistema, entre d'altres. I jo no em vull allargar més. Jo crec que dono la paraula a l'Eduard Portella perquè faci la seva presentació. Moltes gràcies, Montse, i moltes gràcies a tots per compartir aquests moments i per conèixer aquest primer document que han fet a l'associació i conèixer una mica més l'associació, que és el rol que em tocaria a mi, no? La idea de l'associació va vinculada a la percepció que segurament tenim tots nosaltres que estem aquí, si no potser no hi seríem, de que l'experiència del pacient és un dels grans tsunamis que afecta en aquests moments els sistemes sanitaris, els serveis de salut. Tothom parla molt de la transició demogràfica, tant per l'envelliment com per la generació digital que en aquests moments ja està en els nostres serveis, de l'epidemiològica, els temes de coneixement, com els temes de coneixement i sobretot el coneixement de la fisiopatologia de moltes malalties ens obliguen a repensar organitzacions professionals que estaven basades en els símptomes, no? La transició digital, els perfils professionals nous, els temes de la transferència d'skill mix entre professions, el tema dels models de finançament o la transició, els objectius de desenvolupament sostenible, però n'hi ha un altre que és la transició digital, la transició de social, no? El pacient d'avui dia, les persones d'avui dia, els ciutadans d'avui dia són diferents dels ciutadans d'ahir i els ciutadans no tenen una organització amb una dissociació cognitiva que es comporten d'una manera en la societat en general i, en canvi, com en els serveis de salut, es comporten d'una altra, no? Evidentment, això, quan en parles amb els professionals,
Jo dono classes habitualment a la Universitat Catòlica de Lovaina, a Bèlgica, com a la Universitat de Lausana, a Suïssa, i quan entro en aquest tema, sovint amb els professionals, amb els assistencials, amb els metges, notablement, tothom em diu, escolti, escolti, però nosaltres, això del metge, això del pacient ho hem fet sempre nosaltres, eh? Nosaltres el pacient, sempre ha sigut la nostra raó de ser, eh? Que ens ve a explicar vostè ara, no? I em critiquen i passo uns moments dolents sempre al començar, perquè se'm foten, sempre hi ha un que salta, se'm posa a sobre amb això i els, a més, els segueixen, no? Jo els dic sempre, no, no, si estic d'acord que vostè sempre estan preocupats pel pacient, el problema és que el pacient ha canviat i potser vostès no se n'han enterat. El problema és aquest. Jo no els critico que vostès no estiguin orientats al pacient. El que passa és que estan orientats al pacient sempre de la mateixa manera, com una persona passiva, com una persona que no té informació, com una persona que escolta i prou. I vostè s'ha de pensar que avui el ciutadà és un consumidor informat i exigent en tots els àmbits de la vida, la salut també, que la immediatesa avui és un valor, el pot criticar o no, però és així, no? Que l'accés a la informació està molt facilitat i la informació està disponible, que la gent demana personalització, que la gent està acostumada a utilitzar plataformes integrals de serveis, amb la qual cosa no entén com li demanes la mateixa cosa tres vegades, no? Com les estructures d'intermediació per comprar una casa, per llogar un pis, per fer una reserva d'un viatge, tot això està desapareixent i fan altres funcions, que la gent vol decidir el seu projecte de vida, que la gent vol participar en les decisions, i el problema que hi ha és que tot això no sabem fer-ho, perquè en lloc se'ns explica, quan es formen els professionals, se'ls explica com abordar aquest canvi social. Jo crec que de tots els tsunamis que ens... Ara vinc. Jo crec que de tots els tsunamis que ens estan afectant els serveis de salut, segurament el més revolucionari és el tema de l'experiència del pacient. I per això ho volia posar en context amb els altres 8. Tots són molt importants, evidentment, però aquest suposa un canvi molt gran amb els comportaments. Al cap i a la fi, els serveis de salut no són res més que serveis personals a persones. Per tant, si no entenem les dues parts, què vol dir això i com això ens afecta, doncs estem fent les coses malament. En aquest context, el mes de maig de l'any 2019, un grup de professionals van dir, escolta, em podria fer una associació. Aquest grup de professionals estàvem a Brussel·les i vam dir, bueno, el que podem fer és crear una associació a Brussel·les, que si va molt malament, molt malament, molt malament, serà una associació francòfona de Bèlgica, que si va una mica bé, podria ser francòfona de tota la francofonia europea, que si va bé, podria ser una associació belga, i si vinés superbé, si ho patem, seria una associació europea. I vam començar amb aquesta ambigüitat, si em permeteu, no? I la vàrem crear a Brussel·les, això era el mes de maig, i vam decidir aquests objectius, no? Promoure iniciatives per desenvolupar el patient experience, analitzar i contribuir i difondre els models assistencials que incorporen el patient experience, no els centrats en el pacient, sinó que incorporen realment el patient experience, crear i compartir de manera àmplia tot el coneixement, documents, iniciatives, programes de formació, eines, etc. Difondre, estimular i contribuir a les totes formes de recerca al voltant d'aquest tema, acompanyar institucions que vulguin desenvolupar-se amb això, augmentar les competències professionals i promoure el reconeixement de les bones pràctiques. Vàrem fixar aquests 7 objectius i amb això vàrem posar en marxa aquesta associació. Enteníem clarament que el pacient significava treballar els temes d'innovació i que la innovació significa sempre gestió del canvi, perquè tots sabem que dins de la innovació hi ha la paraula no. I per tant aquest cercle és un cercle que tot el que fem té que anar lligat d'alguna manera, no podem parlar de perspectiva del pacient si no adoptem opcions innovadores, inclús fordem amb innovació, no podem pensar que la innovació s'implantarà fàcilment si no treballem bé la gestió del canvi. Així es va néixer l'associació. Quina ha sigut la sorpresa? Que l'associació aquesta, doncs resulta que amb el any i escaig que porta i al mig de la pandèmia, el col·loqui del 2019, que es va fer el 13 d'octubre, vam néixer el mes de maig, vam tindre 193 inscrits de 5 països diferents. Primera sorpresa, no? Un congrés, un col·loqui, amb un format convencional, amb 13 ponents i 4 taules, i que parlàvem de per què calia
incorporar les estratègies institucionals, l'experiència del pacient, com una, axa, com un treball, com una eina, com un eix de treball, volia dir, estratègic. En el 2020, quan teníem el col·loqui muntat, que era el mes de febrer, va començar la de la pandèmia, vam canviar el format, el vam plantejar en forma de 5 webinars i ens vam trobar amb 444 inscrits, 23 països diferents i un total de 20 ponents. No? Nosaltres, en aquest, des del començament, vam llançar una iniciativa que era desenvolupar una newsletter, que la fem en francès, en anglès i en neerlandès. Avui, des del novembre del 2019 fins avui, tenim 5.805 usuaris únics, o sigui, adreces IP úniques que es connecten habitualment. Una cosa que voldria comentar és que quan mirem l'origen de les IPs, Catalunya ocupa un espai brutal dins de les IPs que entren. I quan mirem per ciutats, Barcelona és la primera ciutat, curiosament. O sigui, suposo que alguns de vosaltres ho seguiu o un cop hi heu entrat, perquè Barcelona apareix com una de les ciutats que té més adreces IPs dins, dins del seguiment d'aquesta newsletter. Aquesta newsletter el que fa és cada mes buida un document o un informe, l'explica, el presenta i dona el link en aquest informe. A part d'això, han fet una publicació, que és el Volem fer-ne dos a l'any, que és la perspectiva del pacient, que avui presentarà el Joan. Han fet 27 vídeos del Congrés del 2020, han tret 5 documents amb els missatges clau d'aquests webinars del 2020, quan publicat ara, i hem engegat ja el segon position paper, que és el patient experience dins del món digital. Ara hem fet, en el mes de novembre de l'any 2019, un viatge d'estudis a Barcelona. Vam visitar l'Hospital del Mar, Sant Joan de Déu i el Clínic. Van venir 12 professionals i 7 institucions. Us recordo que el mes de novembre, primera setmana de novembre, hi havia el Don Merder de l'ocupació dels carrers com a protesta de la sentència del judici. I això vam estar a última hora pensant si ho anul·làvem, si no, gent que es va inscriure, gent que es va esborrar, no? Tot i així van venir 12 persones de 7 institucions diferents i va ser un viatge molt, molt, molt profitós. I finalment voldria comentar que dins de l'associació hem creat la figura del membre institucional. L'Hospital Clínic i l'Hospital Platón són membres perquè volem afavorir l'intercanvi entre institucions per ajudar-se. De fet, el nom de l'associació ja és aquest, no? El CHER és el compartir, no? I intentar aprendre uns amb els altres. I estem aquí dintre, en associacions assistencials, altres que no ho són, i a més alguna companyia de tecnologia o del món industrial, en definitiva, estan també interessades en ser-hi i a compartir amb les associacions hospitalàries com fer projectes en comú. Nosaltres és la part que volem desenvolupar més, la presència d'institucions amb l'objectiu de compartir entre elles. En aquest congrés del 2021, que hem fet ara fa poc, us deia abans que hem tingut més de 400 inscrits a 23 països, 200 hores de continguts en total. El 30% eren directius del sistema hospitalari i el 10% eren membres dels comitès de direcció de la seva institució. I la majoria eren provinents del món hospitalari. Aquest document que hem fet nosaltres, per què hem de fer aquest informe? Mira, us explicaré una molt senzilla. Potser és un tema que des de casa nostra no l'estem vivint tan fort com en els països francòfons. Arreu de l'experiència de la Universitat de Montreal, amb la posta en marxa del pacient partener, hi ha tota una tendència d'intentar estructurar en forma de programes de formació i de reconeixement laboral a la figura del pacient partener. A nosaltres ens preocupava aquest moviment, que és molt fort. A França, en aquests moments, hi ha 5 o 6 universitats que ofereixen aquest programa. La Universitat Lliure de Brussel·les ofereix aquest programa. A Suïssa també se n'està parlant, també s'ha organitzat aquest programa. I a Espanya se'n parla poc, encara. Nosaltres el que dèiem és que el pacient partener no pot substituir l'experiència del pacient, que és un concepte molt més ampli, en primer lloc, i que el donar tanta volada en aquest món, i els hi poso el document de l'Interreg. L'Interreg, pels que no estan al corrent, és la regió que agrupa els Països Baixos, Luxemburg, Holanda, Bèlgica,
el quadrant nord-est de França, tot l'oest d'Alemanya i arriba fins a Dinamarca. Han fet un document de diverses universitats parlant del pacient per tenir, que si el volen llegir és un document que inclús proposa que els hospitals contractin laboralment els pacients i que formin part de la, del cos de professionals de la, de la, de la, de la, de la institució. Nosaltres pensem que amb això perdem una mica la, la mirada més, més ingenua, més independent del, del pacient, del fet que sigui part del nostre, del nostre, de l'estructura laboral i del, cos de, col·laboradors d'una institució. En contrapartida d'això, l'informe que hem fet era discutir no tant la participació del pacient. Sí. Però, hi ha un soroll de fons que és molt fort, eh? No sé si tothom li molesta o només em molesta. Sí, no, no, Eduard, és que no se sent. La Montse és la que l'iPhone de la Montse està amb el micròfon activat i sí, estem sentint tota la conversa. No li preparés, per favor, pots apagar el micròfon? Us convocaré a una reunió a l'Armallones. Escolteu, hi ha micros... L'administrador no pot bloquejar... No, no es pot tallar, desgraciadament. És que n'hi ha dos, l'iPhone de la Montse i la Fanny Margalef. En lloc de consultar o dir, hi ha algun per fer. Aviam. Si de fer alguna manera, això, eh? Escolta, Fanny Margalef, sisplau, podeu apagar el micro? Sí, només et diu, faré la reunió. T'ha posat dia o no? Montserrat Pallarès, podeu apagar el micro, sisplau? Em sembla que hem guanyat alguna cosa, no? Sí, ara mirem de resoldre-ho. Aleshores, el que explicava és que en contraposició a aquest pacient per tenir, que l'informe que us adjunto va molt lluny amb les propostes d'incorporar-lo en el marc laboral, fins i tot, no? Nosaltres el que diem és que els pacients han de participar, hem d'incorporar la perspectiva del pacient i que depèn quina sigui la funció, aquesta perspectiva aquesta la podem incorporar d'una forma diferent. Això és un tema, és un moviment que no és una cosa petita, el del pacient per tenir, està agafant molta volada i inclús, com deia, a part de l'Interreg aquí, doncs l'ETAMS és un diari suís que en el setembre del 2020 parlava d'una nova, el pacient és una nova professió dins de la salut, no? I com a Col·legi General de Farmacèutics, també l'any passat, el juliol de l'any passat, ens deia que volia arrencar l'escola de pacients al Consell General de Farmacèutics. No? És a dir, que no és un moviment, val a dir, és un moviment que jo crec que té una certa importància. Les diferències són molt notables. Quan parlem d'incorporar la perspectiva del pacient, que és el que ens explica el Joan ara, pensem que els pacients han de col·laborar de forma flexible i en modalitats diferents, buscant sempre la modalitat més pertinent segons cada necessitat, quan parlem de política institucional, de processos organitzatius, del disseny de prestacions, d'avaluació de resultats, col·laborant amb l'equip assistencial o amb l'àmbit del coneixement, no? I amb altres. En canvi, el pacient per tenir, estem parlant de pacients formats, és a dir, gent que té un títol per tal d'assumir diferents rols a la institució, o sigui, diferents, tots els rols, i que s'ha de fer efectiva la participació. Nosaltres ens sembla que aquest model és un model que, d'alguna manera, el que està és fagocitant, menjant-se tota la riquesa que té l'experiència del pacient, no? I això ens preocupa, no? Per això vam fer aquest document. En el cas del pacient per tenir, el pacient està integrat de forma estable en l'equip de col·laboradors de la pròpia institució, no? Tot això, aquest tema ens preocupa i és per aquest tema que vam decidir fer aquest informe, que en la seva elaboració doncs, hi ha molt debat que es va fer amb les institucions que estan en el club de Shared Patient Experience, hi ha d'haver-hi molt debat perquè alguns defensaven la posició del pacient per tenir, no? I bé, al final ha sortit aquest resultat que a mi sembla que és força atractiu, força interessant i que el Joan ens presentarà ara. Però jo, amb aquesta introducció, només estimular-vos a que feu una visita a la web de l'associació, que seguiu les seves activitats i que vamos, en formeu part
activament, tant com a persones o com a institucions, per intentar fer que aquest moviment doncs, tingui una força gran a nivell europeu i que puguem enriquir-nos tots amb aquest intercanvi d'experiències. No? I a partir d'aquí, el que tinc que fer només és deixar la paraula al Joan perquè presenti l'informe. I a part d'agrair-li el que ell, juntament amb l'Òscar i amb la Natalí, hagin fet l'esforç de redactar aquest document tan interessant. Joan, quan tu vulguis. Gràcies. Ara comparteixo la meva pantalla. Em sembla que s'ha incorporat el Beto Laria, que és el tècnic que sap com funciona tot això, i podrà emmudir els micròfons que parlin apropiadament. Molt bé. El document, jo crec que la millor manera és que us el llegiu, perquè ara fer un resum, de vegades això també és una mica rotllo. No? Aquest és un document que surt en dos o tres noms perquè és un document molt col·laboratiu. Aquí hi ha una llista de gent de tots els hospitals que ha participat elaborant aquest document i, per tant, jo faig una mica de portaveu d'aquest document. Al començar, sobretot aquest document i la presentació, dir per què, no? Per què hem de parlar de totes aquestes coses. I aquest és un article interessant de la Marta Millaret i en Joan Pons. Val la pena escoltar-lo sempre. En Joan sempre diu coses molt interessants. Jo crec que aquesta idea de que participació va barrejada amb altres idees, la d'informació, la de consulta i la participació en si mateixa, quan hi ha aquest procés participatiu, sembla lògic escoltar la visió de tots els participants, però sobretot això és interessant perquè, com ells l'expliquen, genera una mica una visió de drets i deures. No? És a dir, jo tinc dret a ser escoltat, tinc dret a participar, tinc dret a tenir en compte el meu punt de vista, però a la vegada també tinc deures d'un ús apropiat dels recursos, de ser solidari amb altra gent, de pensar en el comú. I, per tant, és un joc que no és només de satisfacció d'unes necessitats, sinó d'implicació. I que la participació es pot veure de moltes maneres, el pacient pot participar de moltes maneres, les persones afectades poden participar de moltes maneres. Aquesta és la clàssica escala d'Amstein de participació. I jo només voldria fer un missatge de que quan parlem de participació hauríem d'evitar la participació simbòlica, no? El que els anglesos en diuen el tokenisme, no? I que això sol passar moltes vegades. I que la participació ha d'anar lligada a moltes altres coses i que vol dir que hi hagi un resultat. Normalment, la majoria de gent sap el que fem. No? Moltes persones saben el que fem en el món sanitari. Ja no n'hi ha tantes que sàpiguen com ho fem. Però la pregunta clau, és, i que molt poques persones ho saben, és per què fem totes el que fem, per què fem el que fem. No? I aquesta idea del per què és la que explica una mica la participació, perquè el per què té a veure amb els objectius, té a veure amb el valor afegit que nosaltres fem amb les nostres activitats i la raó de ser, no? Quina és la raó de ser de les activitats que fem. Pensar en això jo crec que ens ajuda a pensar en la idea de participació. I també m'agrada com a introducció un concepte que introdueix la Marina Garcés, és que hem d'estar atents als angles cecs. No? Veiem moltes coses, però hi ha coses que en realitat no les veiem o no les tenim en compte. I, per tant, treballar o fer activitats sense tenir en compte que tenim un angle cec i que hauríem d'observar què hi ha en aquest angle cec, crec que és molt important. I això lliga molt amb el tema de l'experiència del pacient, no? L'Eduard parlava d'aquesta frase que diuen els metges de que ens hem interessat sempre pels pacients. Això és una frase que és un mantra, però si som honestos i mirem la història, els metges ens hem interessat molt poc pels pacients fins fa relativament poc. I fa relativament poc, vull dir, finals del segle XIX. No? Fins a finals del segle XIX no ens havíem interessat pels pacients. I la idea aquesta de participació del pacient és aquest salt, aquest canvi de paradigma que també comentava l'Eduard, en el qual doncs, la perspectiva del pacient compta. Tots aquests conceptes, jo crec que també molta gent els associa a la transparència, la participació s'associa a la transparència, però alerta, perquè, com diu el Byung-Chul Han,
l'excés de transparència jo crec que mata la confiança. I aquest equilibri no és tant el de mostrar coses, és el de comprendre. I aquest exercici de participació és perquè haguem d'entendre de quina manera es pot produir aquesta participació. Això és una mica aquesta introducció d'idees, no? De dir, estem en un moment de canvi, la idea de valor pren un pes molt important, la participació és un element d'ajuda en tota aquesta història i en el document això ho hem simplificat parlant de quatre grans àrees, les formes de participació, considerar que la perspectiva del pacient no és homogènia. Hem discutit un tema molt important de qui representa els pacients i al final parlem una mica de com entren els pacients a les institucions. Ja ho hem parlat, que participar és una demanda social, però la participació aïllada no garanteix una bona experiència dels pacients. Tampoc hem de confondre la participació amb una assemblea, és a dir, decideix qui té responsabilitat. El que passa és que quan hem de decidir sobre coses molt complexes, la persona que ha de decidir fa molt bé d'escoltar tothom i fa molt bé de tenir tots els inputs. Però aquestes idees de vegades generen confusions i sobretot hi ha un tema molt important que l'experiència del pacient i la participació estan bastant allunyades al concepte de satisfacció. El concepte de satisfacció és un element que depèn molt de les expectatives que tu tens i nosaltres anem una mica més enllà amb tot això. I també reprenent l'anècdota de que sempre ens hem centrat en els pacients, encara no sigui veritat, hi ha gent que diu que hem d'anar una mica més enllà. I la participació del pacient té sentit si volem garantir una informació compartida. Hi ha gent que porta a l'extrem i parlen de l'open notes. Les notes dels metges han d'estar obertes als pacients. Hem d'acostumar-nos a tenir compromisos compartits perquè cada vegada hi ha més actors. I la participació és un element clau per ajudar al rendiment de comptes. Aquest és un article molt curtet del British de fa uns anys, a mi m'agrada molt, perquè una mica parla de collaborative health, més d'atenció centrada en el pacient. El collaborative health vol dir incorporar tots aquests elements i d'alguna manera el mantra que proposa és que amb tot aquest moviment de participació, experiència del pacient, valor, right care, totes aquestes coses, el que substituïm és el poder per la confiança. No? I aquest és un exercici que jo crec que és enriquidor i que és útil. I a més, jo crec que aquesta idea de confiança, lligant-ho amb la primera referència que fèiem a l'article del Joan Pons i de la Marta Millaret, és que l'individualisme té un límit, és a dir, hem d'avaluar molt l'experiència del pacient, hem de tenir molt en compte el que diu, però que les decisions personals són importants, però els recursos són els que són i la salut d'un individu és fràgil si no té en compte la salut de la població. I, per tant, tot aquest conjunt té interès. Quan parlem de participació, podríem fer una columna de profunditat d'aquesta participació, és a dir, la informació és el primer pas, i sense això és molt difícil. Podem parlar de consulta, de participació estrictament en processos. Podem anar més enllà fins i tot de la transferència de poder i podem anar a un nivell d'un model deliberatiu en el qual tot això s'implementaria d'una manera sistemàtica. A la pràctica, hi ha cinc grans àmbits de participació. No? Un que serien les decisions compartides, és un àmbit molt individual que s'ha de treballar, que és molt important. Hi ha un altre extrem que seria les polítiques de salut, com els ciutadans participen en les polítiques de salut. I hi ha un altre àmbit que es refereix a la participació en la recerca, que estaria una mica a cavall entre totes, però Shared Patient Experience, aquest grup, té interès en compartir experiències al voltant de la millora de serveis, al voltant de la governança de les institucions i al voltant de les decisions compartides. Aquest seria el nucli que a una colla de professionals inquiets per aquests temes volem explicar-nos què és el que hem fet i com hem promogut l'experiència de pacients en el món real, en cada una de les institucions. Aquest constructe pot semblar un constructe teòric, però el nostre país és real, no? Aquest constructe teòric, aquí és una taula que jo crec que explica molt millor del que jo dic ara,
a tot el que dèiem. Aquests cinc àmbits serien l'atenció personal, la millora de serveis, la recerca, les polítiques i el govern de les institucions amb els graus, és a dir, nosaltres podem fer consulta, col·laboració o implicació, això ja us ho mirareu, ara no ho explicarem, però només vull dir que aquests cinc àmbits no són uns àmbits que ens hem inventat i que són teòrics. Ara aquí, al nostre medi, l'AQUAS, la Montse Moarra, ens ho pot explicar molt millor, estan treballant d'una manera molt interessant al voltant de les decisions compartides, vull dir, això no és una hipòtesi, no? Donen eines, aquí hi ha eines per poder decidir en diversos camps, falten coses, ha d'anar creixent, però la metodologia hi és. Nosaltres a l'hospital, des del 2015, estem fent activitats en les quals la participació del pacient és absolutament crucial. Ho hem pogut fer perquè tenim l'espai d'intercanvi d'experiències, tenim el Living Lab, ara ho hem de fer per videoconferència, però l'esperit és el mateix, no? És a dir, no hem de fer-ho tot pel pacient, sense el pacient, ho hem de fer amb el pacient. No? Aquesta idea de codisseny és molt important i es poden fer moltes coses. Podem parlar de la clínica del dolor, podem parlar d'alimentació i càncer, o podem parlar de com atenem a les persones amb discapacitats o amb capacitats diferents. I, per tant, aquesta idea de donar veu i escoltar atentament són elements molt importants. I això és real, ja passa, no? En el campus clínic, la gent d'East Global estan treballant en projectes d'Open Science, de com participa la ciutadania en projectes de recerca. I el Departament de Salut té el Consell Consultiu de Pacients, que ompliria aquella cinquena àrea de polítiques de salut que l'hospital no hi participa directament, però que també tenen el seu interès. I des del 2017, l'hospital té una comissió de participació de pacients en la qual vam decidir crear aquesta comissió com a model. Aquests sis pacients no representen els pacients, perquè no els ha triat ningú, bé, els ha triat l'hospital, representen la perspectiva de pacients. Hi posem tres homes i tres dones i ens hem esforçat en que la representació d'edat sigui aproximada a la gent que tenim a l'hospital. I cinc directius de l'hospital dialoguen amb aquests pacients quatre cops l'any. Això és un exercici de rendiment de comptes, és un exercici d'escoltar la perspectiva del pacient i fer-ho, volem exemplificar que això es fa amb unes condicions d'igualtat, en el sentit que aquí sí que no hi ha un pacient que faci de representació simbòlica. És a dir, 6 i 6, no hi ha un joc bastant adequat, no? Quan parlem de la perspectiva del pacient, hem d'entendre que no és homogènia. No? Nosaltres tenim moltes tipologies de pacients. No? Aquí, sense demanar-los permís, però espero que no s'enfadaran, tot alguna foto d'amics meus i amigues per dir que hi ha un pacient testimoni. La Tanit Tubau seria un exemple. No? El professional malalt és una tipologia de pacient. L'Àlvar Agustí ens ha explicat d'una manera molt, molt humana com va malaltir, com ha viscut. O l'Elisenda de la Torre és una pacient expert, no? que explica molt bé allò que ella sap. Hi ha pacients que col·laboren, és a dir, és sorprenent, positivament sorprenent, com és de fàcil demanar que pacients vinguin a col·laborar amb algun tema de l'hospital. Hi ha pacients que, a més s'impliquen en projectes educatius, que fan de voluntaris, que són representants en el Consell de Pacients. O aquí tenim una foto del bon amic, el Toño Tombas, que és d'una associació molt activa al voltant de la insuficiència renal. Per tant, quan parlem de pacient, parlem d'un grup molt heterogeni en el qual doncs, té disponibilitats, habilitats o voluntats que són diferents. I sempre, sempre, sempre estem parlant de participació de pacient, de pacient, de pacient, però aquí hi ha una figura clau que no podem oblidar, que és la del cuidador, la persona que té cura d'aquest pacient i que això és un binomi que és molt difícil de separar i que fins i tot no convé separar-ho, perquè és molt difícil entendre una malaltia crònica greu sense que hi hagi algú que doni suport per les cures. I aquesta figura que ja ha comentat l'Eduard Portella del pacient professional, del pacient que treballa a l'hospital, podem discutir-ho, pot ser una cosa àmplia, però jo crec que té molt d'interès el pacient naïf, és a dir, l'hospital, en aquest cas, perquè jo treballo a l'Hospital Clínic i com a institució és de la que jo em responc, l'hospital ha de tenir cura de fer participar els pacients que atén.
Per això, això aquest concepte del pacient naïf és el pacient que no té biaixos, el pacient que l'atenem perquè l'operem, perquè ve consultes o perquè és un pacient crònic que fa molts anys que el portem, és una opinió crucial. I aquesta opinió, juntament amb altres, perquè hi ha moltes tipologies i molts punts de vista, però especialment aquesta l'hauríem de tenir molt, molt en compte. Un altre problema que desenvolupa el document és qui representa els pacients. Això és extraordinàriament difícil de saber. Moltes vegades, quan volem saber l'opinió dels pacients, seleccionem els pacients a l'atzar, i diem, escolti, pot venir. Hi ha participacions espontànies, hi ha gent que s'ofereix, hi ha pacients que volen col·laborar sistemàticament. Les associacions de pacients aporten un coneixement que jo crec que també s'ha de tenir en compte, però nosaltres cada vegada més intentem treballar i preguntar, quan volem engegar processos de participació, quins són els arquetips de pacients, quina tipologia de pacients tenim nosaltres per aquell problema concret. I tenim en compte la diversitat, és a dir, una mateixa malaltia té diferents estadis, tenim en compte la pluralitat, hi ha malalties en què els valors de les persones són molt importants, hem d'evitar l'estigma, és a dir, un estigma molt clar, això no ho entendran, potser no ho entenen, però el que és segur és que el pacient, segur que un pacient que ha estat a l'hospital sap allò que no li agrada i, per tant, només amb això ja pot fer una aportació crucial. La perspectiva de gènere, tenim molts biaixos molt arrelats i jo crec que és un tema molt important a tenir present. La inclusió, algunes persones per participar necessiten una ajuda i el paper del cuidador que ja l'hem comentat. Els conceptes més importants és donar veu i escoltar. I donar veu per no fer cas, donar veu per no escoltar no té cap sentit. I quin paper juguen els pacients a les institucions? Bueno, poden jugar un paper de consulta, la consulta altruista, preguntem, enviem enquestes, és una sorpresa agradabilíssima i penseu que quan enviem enquestes tenim percentatges de taxes de resposta del 45, del 50%. És a dir, hi ha una enquesta cegues que reps una enquesta a casa del clínic i contesta la meitat de la gent. I això jo crec que és un valor realment molt important. Però podem anar més enllà, no? La participació ocasional, la participació sistemàtica, i aquí fins i tot hi ha algú que parla de com això potser s'hauria de remunerar d'alguna manera o alguna dieta. Són temes oberts per veure com es pot implicar. Hi ha algun experiment anglès, aquest és un llibre molt interessant d'un pacient anglès, en què el pacient s'integra en la força de treball de l'hospital, és a dir, forma part d'un element més. El document té la voluntat no de donar solucions, sinó de fer plantejaments per veure quin interès pot tenir aquest tipus de participació. Però és un bon punt de reflexió. I en qualsevol cas, tot aquest tema de la participació del pacient crec que no s'hauria de mirar d'una manera aïllada. Durant molts anys, en Werwick va proposar la triple aim com el paradigma del que hauria de ser la qualitat. A mi m'agrada més la quadruple aim. I la quadruple aim té en compte, quan parlem de pacient, té en compte la població, els ciutadans. Aquí això vol dir que té en compte dimensions d'equitat. Té en compte que hem de fer propostes sostenibles. El Guillem López Casanovas diu que hem de ser solvents. Diu, el que volem fer ho hem de poder pagar. Hem de valorar l'experiència del pacient, naturalment. I ens hem d'ocupar dels professionals. És a dir, nosaltres no podem contraposar una excel·lent experiència de pacients amb malestar dels professionals. Això no té sentit. No? I, per tant, tot això ho hem de lligar en el mateix paquet per poder parlar de qualitat. Al final, ja per acabar, tot això de l'experiència del pacient vol dir considerar tota l'organització. Això no va de procediments. Hem de considerar tot el procés assistencial. Hem de recollir el feedback dels pacients de moltes maneres i hem de promoure la participació activa. Al final, tot això vol dir que és un canvi organitzatiu. I tot aquest discurs que segurament algú pot dir que és ben intencionat, que té interès, que té una certa gràcia, jo crec que té impacte. No? Aquest és un article del The Guardian que em va impressionar, no? Perquè parla d'un problema comú a molts sistemes, que és les llargues estades dels pacients a urgències. No? I, per tant, podries dir, home, això és un exemple clar de mala experiència del pacient, perquè s'està molt de temps a urgències. Però vigilem, perquè en aquest
article del diari diuen que, escoltin, els pacients que s'estan 6 hores o més a urgències, un de cada 83 té risc de morir. Però si s'estan més d'11 hores a urgències, és un de cada 30 que té risc de morir. És a dir, per tant, l'experiència del pacient no és només un aspecte moral o de responsabilitat o de bona fe. És a dir, l'experiència del pacient té impacte en els resultats clínics o potencialment pot tenir impacte en els resultats clínics. Per tant, jo m'ho crec, jo no estic convençut que això de l'experiència del pacient és el tercer pilar de la qualitat. És a dir, el primer pilar seria la seguretat, el segon l'efectivitat, però el tercer jo crec que és l'experiència del pacient i que té tot el sentit. Jo acabo aquí la meva presentació, teniu el meu correu, si voleu qualsevol cosa, doncs a la vostra disposició i si voleu preguntes, doncs encantat. Moltes gràcies, Joan. Moltes gràcies, Eduard, per les presentacions. Crec que bé, hi ha molt, molt de tema, no?, per fer preguntes. Ja heu parlat de moltes coses i crec que tenim una estona de debat, no? Tenim 43, 44, tenim fins les dues, potser. Per tant, si us sembla, si voleu fer preguntes a través del xat, doncs encantats, encantades. Si no, jo tinc, bueno, tinc unes quantes, però tampoc no volia començar. Sí que hi ha un tema que m'ha cridat una mica l'atenció sobre el pacient partener, Eduard, que has comentat, no? I a mi em venia al cap el nostre pacient expert, no?, que coneixem aquí, no?, o el paciente activo del servei d'Osakidetza, del servei basc, no? I potser, però això és el que et volia preguntar, no?, s'assimila bastant o no, no?, aquest rol, com més d'una vegada, no?, hem tingut treballs amb pacients, alguns dels quals, no?, esteu per aquí i us veig les cares, parlàvem, no?, ostres, és que jo ho faig en el meu temps, no?, i és molta dedicació, no?, i parlàvem de quasi d'aquesta professionalització, no?, que dèiem en el rol que comentaves del pacient partener. Llavors, és així, no és així? És a dir, el nostre pacient expert s'assembla? O de què estaríem parlant, no?, a més d'aquesta professionalització? En quant als objectius i els continguts de la seva feina, sí. Jo he fet un discurs una mica negatiu del pacient partener, però no era no tant per la seva existència, al contrari, la defenc i és una cosa que està superdemostrat que porta valor. Jo el que em preocupa, i ho deia com un perill, és que el voler formalitzar la formació, donar un títol, que amb el títol pots accedir a un lloc de treball, que el lloc de treball pertanyis a l'organització, amb la qual cosa ja no pots ser tan crític amb l'organització. Si estàs a l'organització tens un jefe, amb la qual tot el tema de no em surt la paraula en català, de la ingenuïtat, però no sé si tens ingenuïtat, de l'espontaneïtat amb la teva percepció està ja matisada perquè segons què dic, a veure quina conseqüència té, i a sobre quan diem que el pacient expert pot ocupar totes les places possibles de participació per qualsevol cosa. Jo crec que aquest és el problema que hi ha. I aquí hi ha un moviment que va començar a Quebec, que per la francofonia s'ha traslladat a Europa, i en aquests moments està agafant una força molt gran, una força en part impulsada per les pròpies universitats, i que això crec que el perill que hi ha és que acaba dient que el patient experience en la seva globalitat, i si agafem el model de la Berry Institute, és un model superintegrat que toca ple de diferents components, resulta que el canviem tot per una peça que es diu el patient partener, que té un títol d'una universitat, i que en el seu currículum ho posa, que va a un concurs per una plaça i que si la guanya entra i que si la entra la posem dins d'un dispositiu organitzatiu que té un jefe i que té unes funcions. I a mi sembla que això és banalitzar una mica i perdre la riquesa de l'experiència del pacient. Jo crec que en l'informe que el Joan ha presentat expliquem totes les diferents situacions que hi ha de participació, quina seria el rol del pacient en cadascuna d'elles, a qui representa el pacient, quan ha de durar la seva participació, i veiem que hi ha una diversitat brutal de formes de participació, no? I el pacient partener és una d'elles. Voler transformar el pacient partener com la forma a privilegiar única i a sobrefuncionalitzar és el que som una mica crítics. I, de fet, vàrem fer això, fer aquest document, perquè a Bèlgica en aquells moments i a França encara més,
aquesta corrent era molt forta, no? I aquí a Espanya se'n començava a parlar també una mica. O sigui, a mi que jo no critico el pacient expert, no? El que critico és el pensar que això supleix tot l'altre. I que una persona amb un títol de pacient format pot complir totes les funcions que es farien amb altres formes de participació i al voltant d'altres formes d'experiència del pacient. Bàsicament és aquesta la idea. Crec que aquí hi hauria una idea que els clàssics grecs deien de res massa, no? I que, per tant, segurament amb un pacient que participa molt en un programa educatiu d'una institució que està molt implicat i que no sé què, li pots donar un estatus una mica diferent i que fins i tot et pots plantejar si ha de tenir una certa compensació, no? Però estructurar la participació de pacients em sembla que té punts febles com els que anomenava abans l'Eduard, no? Nosaltres, com a hospital, la primera obligació és de sentir-nos interpel·lats pels pacients que tenim. Tots. I aquesta discussió del pacient per tenir-la podíem plantejar, i a l'audiència sé que hi ha gent d'associacions, i espero que mantinguin bé, quan algú vol simplificar i dir qui representa els pacients són les associacions de pacients. O sigui, les associacions de pacients representen els associats. I han generat molt coneixement que no el podem perdre. No podem perdre aquest coneixement que tenen les associacions. Però el que no podem fer és monopolitzar la participació entre el pacient que està associat o el pacient que és partener. Aquest és un discurs que, bueno, el compartim molt amb la Shared Patient Experience i ens sentim potser més propers amb aquest model obert del Beryl Institute, en la qual doncs, es tracta de teixir xarxa, de permetre la inclusió de tothom i entendre que tot aquest tema de l'experiència del pacient es pot abordar d'una manera polièdrica. És a dir, tu pots abordar d'una perspectiva pràcticament només dels pacients en les seves associacions, el moviment ciutadà, etc. Ho pots abordar des del paper de la indústria que produeix aparells o produeix coses. Ho pots abordar des dels directius, els clínics que s'interessen. Ho pots abordar de moltes maneres. Em sembla que l'objectiu final, aquests diferents abordatges, és compartir-ho, no? I buscar foros. Doncs aquest, mira, en aquests moments jo agraeixo molt perquè són 82 persones en el xat, no? I compartir això és el que ens pot generar coneixement a tots. Molt bé, gràcies. Tenim preguntes al xat, Joan. Si sí. Sembla, la primera que ens ha sortit és fins a quin punt tenim en compte la perspectiva del pacient en el marc, no? De salut mental com a professionals i requeriments institucionals. No? Com ho podem fer? Bueno, jo des d'un punt de vista... Si nosaltres, amb tota la feina a l'hospital que hem estat fent, crec que aquí és un punt de treball important. Hi ha dos aspectes. Hi ha un aspecte, el suport emocional que necessiten les persones que tenen una malaltia crònica, i això és una cosa general. Jo no dic suport psicològic, dic suport emocional. Això és un tema que crec que se n'ha de parlar i que és molt important. I després hi ha un altre tema més específic amb les persones que tenen malaltia mental. I nosaltres estem treballant en psiquiatria, estem treballant amb familiars i amb criatures que tenen TDAH. Ens interessa aquest tema i jo crec que és un tema especialment important i que està infraabordat. No? Amb el tema d'experiència del pacient segurament s'aborden temes que estan una mica allunyats, però em sembla que és un tema absolutament rellevant. En aquests moments, en psiquiatria, nosaltres treballem estem treballant en dues àrees. Estem treballant amb aquest cosí del TDAH i després amb la Marta Mònica Sánchez i l'Eva Palou estem treballant tot el tema de la mort a l'hospital en solitud i de quin impacte ha tingut tot això. Però jo estic d'acord que és un tema que s'ha de treballar, sí, sí, absolutament d'acord. També tenim una altra des d'Atenció al Ciutadà sobre el paradigma que hem tingut, no? D'ençà de la pandèmia, ara farà un any, no? Del canvi, no? De visita no presencial, no? I què passa, no? amb aquesta mesura, no? D'experiència del pacient a les persones que han hagut, no? Doncs, obligadament canviar, no? La visita presencial per una visita telemàtica. Nosaltres hem fet una enquesta
15.000 persones que hem visitat telefònicament i ens han contestat 5.000 i pico, 6.000, no? I també és una bogeria, perquè ens ha preocupat molt aquest tema, és a dir, i hem après algunes coses, no? La primera és que la visita telemàtica és telèfon. És a dir, la videoconferència l'hem utilitzat molt poquet, no? La majoria han estat visites, el 99%, visites mèdiques que han substituït una segona visita presencial. Hem vist que hi ha un percentatge molt alt, 30% i escaig de gent que diu que s'hagués estimat més que aquella visita hagués sigut presencial en lloc de telefònica. I ho han entès, eh? Tothom ha entès que hem fet la visita telefònica com a supervivència, no com a política de l'hospital, sinó de dir, escolti, no ho podem fer d'aquesta manera, per tant, ho han agraït, no hi ha queixa. Però diu, home, però m'hagués estimat més d'això. La prova d'aquesta afirmació és que un 20% de la gent ha hagut de fer una visita posterior o un contacte posterior d'aquest fet a l'hospital. I també hem vist que la durada de la visita és molt important per calibrar la utilitat d'aquesta visita. És una visita telefònica que sigui hola, què tal, moltes gràcies per trucar, però no acaba de ser una visita, que la durada és important. En canvi, quan hem fet videoconferències amb pacients, que n'hem fet bastantes en aquest temps, la conclusió final, i els hi hem preguntat, escolti, la videoconferència és fantàstica. I que, per tant, segurament, quan parlem de televisita telemàtica, hauríem de dir que la majoria haurien de ser per videoconferència, que el telèfon hauria de ser per coses molt mecàniques i vingui demà a les 9 en lloc de les 10. Això sí que es pot fer per telèfon, però que hauríem de promoure això. Perquè hem de resoldre un tema molt important, que és la comunicació no verbal. I que amb el telèfon la comunicació no verbal queda zero i amb la videoconferència es mitiga aquests dèficits de comunicació. Gràcies, Joan. Tenim una altra persona, el Víctor Obac, que vol fer una pregunta fora del xat. Sí, més fàcil. Gràcies. Donar les gràcies per realment qui treballem realment o comencem a treballar amb l'experiència del pacient, que nosaltres fem el pacient amb cefalea, amb migranya, te n'adones de tot una miqueta el que s'està parlant, no? I sobretot el comentari sobretot és respecte a aquest pacient expert, doncs tenim pacients experts, però que aquests pacients també han d'aprendre. O sigui que l'expert que va a sessions focus group amb altres pacients més, no? Més novells o més, inclús de les edats, perquè no té res a veure el que ha viscut el pacient expert amb la seva actualitat, que acostuma a ser gent una miqueta més madur en aquest sentit, no? Respecte, per exemple, amb migranyes, tots els canvis que s'estan fent, no? O sigui que jo crec que el pacient expert és un pilar més, però que realment no hem de deixar a part tota la resta de tota l'actuació que es fa amb els pacients, i és una cosa continuada, eh? O sigui que cada any el que et diu una persona de 20 anys de sexe i gènere, independent dels gèneres o tot, doncs realment s'aprèn i s'ha de fer una posta a punt continuada. És el comentari a fer. Moltes gràcies. Sí, d'acord, totalment d'acord, Víctor. Ja treballem amb aquesta línia. Hi ha un comentari escrit en el xat que parla de que les persones amb discapacitat o malaltia crònica volen una visita presencial. Per acabar de reblar el comentari que feia abans respecte a la visita presencial o no presencial, un dels conceptes més importants que també aprenem és el d'evitar la talla única. La discussió no és visita presencial o visita virtual. La solució és pensar quina utilitat té aquesta visita, com fem profitós aquesta visita. I en alguns casos serà presencial, en altres pot ser virtual, perquè una visita virtual per telèfon o videoconferència, la gestió del temps des del punt de vista del pacient és totalment diferent. Però que el missatge que hauríem de posar aquí és que no és un problema d'institucionalitzar les visites telemàtiques per tothom sempre, i ni de pensar que hi ha una dicotomia entre una i altra. Eh? És a dir, jo crec que aquí les necessitats dels pacients haurien de decidir una mica i acordar, sobretot, el professional del pacient, quina és la millor manera de fer aquesta visita. Però de la mateixa manera que en els propers anys hi haurà persones que per diverses raons no voldran contactes digitals i que voldran ser analògics durant un temps i, per tant, ens haurem d'adaptar, no?
Gràcies, Joan. Una altra pregunta va directa a mi sobre el tema de la inclusió de pacients en la convocatòria del PERIS. Doncs, malauradament, aquesta convocatòria no podrà tenir pacients per un tema més aviat de gestió administrativa que anava contra de les bases de la pròpia convocatòria, no? Els pacients es demanaven dues fases i per un tema més administratiu no s'ha pogut incloure, però s'està treballant en poder endreçar-ho perquè el 2022 es puguin tenir pacients a la convocatòria del PERIS. Esperem que ser ràpids amb això i poder comptar, Cristina. Tenim una altra pregunta. Si creiem que tot el tema de la pandèmia, no, i aquesta visita telemàtica, no, ha propiciat una obertura de portes, no, cap a la participació, és a dir, en fa més, hem notat un augment de participació, no, per part de pacients en temes relatius a la seva salut, o què en creieu? O si no ho hem notat, si pot ser una oportunitat i és una oportunitat en lloc d'una barrera. Bueno, no ho sé si ets a contestar jo. No ho sé. Hem constatat diverses coses. Una, l'interès enorme de participar. Dos, en conjunt, els professionals estan oberts. No hem trobat rebutjos. Hem treballat, no ho sé, aquí a l'audiència, tant el Víctor com la Violeta Moisé o la Betty Baies, hem treballat amb pacients amb cefalees, amb obesitat i amb trasplantament renal, i els professionals han estat absolutament disposats a fer-ho. No? A mi, la pregunta aquesta em preocuparia més, no tant el fet de si això ha millorat o no, sinó la sostenibilitat i la persistència d'aquest fet. És a dir, que això no sigui un fet espuri que tiris a... ha passat, no? I bueno, després torno una mica enrere. Aquest potser seria el tema. Ara, jo no hi veig ni inconvenients tècnics, estem fent servir tecnologia obsoleta, estem fent servir tecnologia que ja existia fa 5 anys, o fa 6, vull dir que no hi ha una limitació tecnològica. Dos, quan hem fet videoconferències, fins i tot amb gent molt gran, amb una mica d'ajuda pot fer videoconferències molta gent, no hi ha tampoc un obstacle, segur que hi és, però no és una cosa que ens hagi de frenar. I el grau de discurs i de discussió és absolutament sensat. I que aquí per mi el tema és, serem capaços de mantenir aquest esperit i aquesta voluntat i posarem prous energies per mantenir aquest tema? Jo potser ho enfocaria des d'aquest punt de vista. Si em permets un apunt, Montse, no el que diu el Joan, per aportar una perspectiva del que estem fent en altres països. Nosaltres estem molt a França, a Suïssa, a Bèlgica, països que tenen un model de seguretat social, no un model de National Health Service, no un model de la salut és un dret per tothom, sinó que hi ha un sistema de pagament a l'acte, els hospitals facturen i de més. Jo crec que veient el que està passant en aquests països amb aquest tema, veus que la major part dels països han regulat l'activitat no presencial a l'any 2020. La major part d'aquests països han creat nomencladors per caracteritzar les visites, posar-los un preu, posar-los unes condicions, perquè els hospitals i els professionals es financen facturant aquests serveis a la seguretat social del seu país, que és un sistema de seguretat social universal, però sempre basat en el reconeixement de prestacions. I això ha posat en evidència que la regulació no és un tema fàcil i que, a més, la regulació es fa molt des d'una certa desconfiança. Aleshores, això no ajuda massa, no ajudarà massa, o no serà ràpid en aquests països, en tot cas, que es normalitzi. La segona cosa és que els hospitals no estan sempre preparats amb les seves tecnologies, les cobertures, els espais de silenci... I l'altra cosa encara més important és que els professionals fem tics, tenim tics, que en un context de no presencial es posa més en evidència i a vegades no sabem parlar davant d'una pantalla. O els tics que tenim són més forts o costa més generar empatia. És a dir, hauríem d'aprendre a com utilitzar sistemes no presencials, les plataformes de comunicació, per tal de ser més empàtics i desenvolupar aussi també l'experiència del pacient en aquests entorns. Jo em sembla que això és cert, que serà un pas endavant i que es quedarà,
però també és veritat que hi ha hagut una reculada també, de l'època més forta de la primera onada, hi ha hagut una mica una reculada amb l'ús d'activitats no presencials en aquests països. És a dir, hi ha hagut una mica un efecte pèndol, que no s'ha tornat enrere com estàvem abans, segur que algú queda, però que segur que ens queda el que segur que ens queda és moltes coses per aprendre i per fer-ho millor. I precisament per això, en el segon document que estem preparant des de l'associació i que l'estem muntant, de forma participativa també, és el tema del patient experience en entorns digitals. Com desenvolupar, com garantir l'experiència pacient basant-nos en plataformes digitals. No està tot guanyat, jo crec, i el que hem vist és que hem fet una sortida d'emergència, que ens hem sortit prou bé, però han aflorat tots els problemes que cal resoldre per fer-ho bé del tot. Gràcies, Eduard. Doncs tenim una última, més que preguntes, aportació, no? Una altra vegada amb el tema, sobretot, no? Les persones amb malalties cròniques, no? Discapacitats, no? I que volen, no? És a dir, que els professionals no els puguin veure en cap moment, no? Que hagin d'estar amb visita telemàtica, doncs és una barrera i és un enrenou. I amb això jo crec que ho lligaria amb el teu últim comentari, Eduard, no? Sobre, és a dir... Exacte. I fem experiència del pacient, no? amb tot el tema de telemàtic, salut digital, tenir en compte, no? que hi ha perfils col·lectius, no? De que hem d'anar a preguntar-nos i veure com es pot evidentment solucionar. No? Que han passat o van passar en un moment de la primera pandèmia de no anar, no? Al metge. Poder anar-hi, no? Pràcticament. I ara que hi ha el temps i que afortunadament, no? Podem aprendre les lliçons apreses i reorientar i millorar coses, doncs teniu en compte. Efectivament, seria un greu problema que una cosa feta per millorar l'accessibilitat suposés una barrera a aquesta accessibilitat per un grup de pacients, no? Cosa que efectivament està passant o que ha passat, no? I que s'ha documentat, vamos, en diferents llocs s'ha documentat aquesta dificultat d'accés. Garantir l'accés, jo diria que és el més elemental de tot. Difícilment podem parlar d'experiència del pacient si el pacient no accedeix. Vaja drama, no? És evident això. Jo crec que el tema aquest ha sigut una mica un laboratori social improvisat que ens hem sortit prou bé, però que em posa sobre la taula el problema de la regulació, el problema de la mètrica, de com recollir les informacions, d'avaluar resultats, el problema tecnològic, el problema de les habilitats personals per fer-ho. O sigui, ha posat sobre la taula tots els problemes que hi ha. I en aquests moments es troba molta literatura sobre aquest tema. Jo crec que amb una reflexió serena i segurament a curt plaç, perquè és un tema que no podem estar amb molt temps sense resoldre'l, és un tema que farem un pas definitiu per assentar les bases, no? I ojo, els temes de regulació són importants. En els països que jo comentava és pel finançament, però en altres països és per la mètrica. Si no regulem això una mica, no sabem com comptem les coses. I les coses que no es compten no es gestionen. I, per tant, tampoc podem saber els resultats d'això. Vull dir que em sembla que els temes de regulació, mètrica, mesura, són temes rellevants. I l'accés, per suposat, el primer de tot. Perfecte. Hi ha un parell de comentaris al xat, no? Hem penjat una adreça amb una mica d'enquesta i un vincle de contacte per si algú es vol posar en contacte amb nosaltres. Amb això contestaríem algunes de les preguntes que hagin quedat penjades, no? Hi ha una última pregunta que parla del paper de les associacions de pacients i com poden treballar. A mi se m'acudeixen dues vies bàsiques, no? Una és a través dels organismes que generen polítiques de salut, que podria ser doncs, el Consell de Pacients, i a cada hospital a través dels àmbits naturals assistencials, no? I no buscar un fet diferenciador. Nosaltres ara a l'hospital estem preparant un document precisament per parlar de com l'hospital veu aquestes relacions amb les associacions. Quan tinguem el document a punt, que serà molt aviat, naturalment que el compartirem amb tothom. Molt bé. Què us sembla? Ho tanquem aquí, Joan, Eduard? Sí? Moltes gràcies a tot cas. Gràcies a tothom. Moltes gràcies a tothom.
Gràcies a tothom i podeu contactar amb els enllaços que us han posat pel xat per qualsevol altra pregunta, dubte, col·laboració i el que calgui.